Tot i la lleugera pluja que ha caigut a Figueres al voltant del migdia, s'ha pogut celebrar la tradicional benedicció de palmes i palmons del Diumenge de Rams. Centenars de famílies s'han apropat a la plaça de l'Església en aquest acte conduït per mossèn Josep Taverner. Germans estimats, des del principi de la Quaresma hem purificat els nostres cors per mitjà de la penitència i de les obres de caritat. Avui ens reunim per començar amb tota l'Església la celebració del misteri pasqual de Nostre Senyor Jesucrist. Beneïu aquests rams a fi de nosaltres que acompanyem amb alegria el nostre rei Crist. En el moment de la benedicció, el mossèn ha fet tot un recorregut per la plaça per tal d'arribar a tots els feligresos. Glòria i lloança. Tants nens i nenes, amb els pares i amb els avis, sigueu avui aquí. Aquest Jesús que ens estima tant ens ha donat la vida per tots nosaltres, perquè ens estima molt. Després de la benedicció, els assistents s'han desplaçat en processó a l'interior de l'Església per a la celebració de la missa.